quiero en tu mirada caminando por tus labios. Me susurra el pensamiento de que veo pasar mi hermano. Me sangra los labios que abrazaba los tuyos. Me dice el mundo que te olvide, que es imposible que vuelvas. Tomo la vida, indiferente a la muerte. Lo siento, Marina, por no haber luchado. Pensaven que era la poesia que estudien a l'institut i mica en mica doncs, han anat veient que no, que era una forma d'expressió, que era una forma d'expressió totalment actual, que podien utilitzar el llenguatge que volguessin i al final doncs, han aconseguit això, amb el seu registre, explicar realment allò que porten dintre els seus sentiments i al final han quedat unes obres d'art. I bueno, s'ha pogut veure fins i tot aquí a la final, doncs, que han fet molt de grup, que han animat molt, animaven la seva classe, animaven els seus companys, i ha estat una experiència molt xula. Pues muerte merece cada persona que se le acerque. Al otro lado, su hermano, blanco como mármol, noble como un burgués. Ha tingut l'oportunitat d'expressar-se a través de la poesia i de la paraula, de la sonoritat, de les creacions que han fet ells mateixos. I crec que ha estat un moment molt bonic aquesta final. Han vençut les seves pors, han pujat a l'escenari i ens han transmès els seus sentiments amb un públic que ha estat molt acollidor i que els ha acompanyat, i crec que realment ha estat una experiència molt positiva per ells i elles. Al final ha estat una manera de poder expressar-nos i de fer coses que surtin del currículum escolar, perquè sí que és veritat que seguir la matèria i tot està molt bé, però poder tenir activitats més creatives i que ens permeteixin desenvolupar una mica més aquesta capacitat creativa i de fer coses m'ha semblat bastant bé, la veritat. Moltes vegades tenim por d'expressar-los, però gràcies al Poetry Slam he pogut expressar els meus problemes sense ver-los com problemes. He aprendido muchas cosas, como por ejemplo, cómo autogestionarme a la hora de hablar en público. Y el apoyo de mi clase ha sido muy divertido y tal, y me ha gustado mucho. Supongo que al principio era como más en broma, porque íbamos a decir, bueno, vamos a participar, pero quizá no gane ninguno. Pero luego ha sido más serio y han empezado a salir poemas muy buenos. Y ha sido como muy entretenido la experiencia y ha gustado mucho en general.